Hola, bon dia. Hola. Hola. Hola, bon dia. Sí? Bueno, benvingudes i benvinguts a la xerrada. Aquesta xerrada forma part d'un cicle de xerrades que estem organitzant des de Follets del Bosc. És la tercera que fem aquesta primavera, una mica per compartir diferents aspectes entorn a l'educació i compartir una mica això, alguns aspectes de la mirada que tenim des de Follets. No? I avui ens acompanya el Pau Misser, que bueno, ara us explicarà a parlar del tema de les pantalles. Així que us deixo amb ell. Bé, merci. Sí, soc Pau Misser i, entre altres coses, jo soc psicòleg i com a psicòleg m'he especialitzat en alfabetització publicitària i en la branca humanista. Això què vol dir? Això vol dir que a mi m'interessa el desenvolupament humà de les persones, com les persones es desenvolupen de forma sana, i també m'interessa, perquè és d'on jo vinc del món de la publicitat, en un moment de la meva vida vaig decidir deixar-ho i començar a estudiar psicologia, i m'interessa com la publicitat o com el comerç ens imposa una sèrie d'idees que no permeten aquest desenvolupament sa. I avui parlarem de les pantalles dintre de l'escola o les pantalles per educar. Com les pantalles dintre de l'escola suposen un problema i donaré les 10 raons que a mi em sembla per les quals no es tindrien que utilitzar aquests estris dintre de l'escola o per educar. I el que faré és donaré 10 raons per les quals això seria millor no utilitzar-les. Començaré per lo més macro i aniré baixant cap a lo més micro. O sigui, començaré per l'ecologia i aniré a arribar a l'alumne o a l'ensenyament, que és una mica on es centra el debat, però a mi m'interessa començar amb lo més gran. I començaré amb la primera raó, que com ja he dit és l'ecologia. I les pantalles, el primer problema que suposen és un problema mediambiental. O sigui, estem utilitzant unes eines que fins ara no eren necessàries i que hi ha escoles que poden fer la mateixa feina, el mateix propòsit, sense utilitzar-les. I per tant em sembla que és un problema ecològic per 3 raons. Primer, perquè produir aquests aparells és molt costós a nivell ecològic, reciclar-les també costa molt i suposa un problema perquè, a més, per temes com l'obsolescència programada o el software hinchado, cada vegada s'han de renovar més d'hora. I hi ha un tercer element que potser és menys conegut i és que quan les utilitzem també generem un problema ecològic. O sigui, quan utilitzem les pantalles connectats en el núvol o connectats en els centres de dades, aquests centres de dades actualment són un dels màxims problemes en emissions de CO2 i en consum d'aigua. O sigui, es diu que consumeixen igual o més que la indústria aeronàutica, o sigui, els avions, i que és una part que no es coneix tant, o cada cop que veiem un vídeo connectats online o treballem en línia o diem whatsapps, això genera una sèrie de problemes ecològics. I la prioritat en educació em sembla que tindria que ser, en el context en el que vivim, tindria que ser el de cuidar el medi ambient i mirar de revertir una mica la tendència que estem de crisi climàtica, i l'educació tindria que ser la primera prioritat, tindria que ser aquesta. I no val en fer una jornada d'ecologia o en fer un Salvem el planeta, sinó que val ser coherents amb les accions que fem. Aquesta seria la primera raó i només amb aquesta a mi em sembla que ja podríem decidir anem a buscar-ne alternatives a això. La segona raó és que les pantalles promouen una societat digital que és injusta. O sigui, la societat digital se'ns diu i se'ns ven que hem d'educar perquè això està aquí, vivim en aquesta societat i aquesta societat és digital. Però resulta que aquesta societat podria ser digital i podria ser justa, però la societat que tenim digital és una societat digital injusta, que beneficia a uns pocs en detriment de molts. Llavors, la prioritat de l'educació té que ser lluitar per una societat més justa. I la pregunta que es genera és
l'escola crea la societat o la societat crea l'escola. I la meva opinió és que l'escola té que lluitar per millorar la societat i per fer una societat més justa per tot ser viu i per tota persona. I les pantalles, això, quan justifiquem les pantalles perquè la societat és així, crec que estem cometent un error i a vegades es justifica molt alegrement que la societat és digital sense qüestionar quina societat digital volem. I la societat pot ser digital, però primer ha de ser justa. El tercer problema és que les pantalles afavoreixen la concentració de poder. Això és un tipus de comerç molt concret que l'únic que busca és augmentar el seu poder, concentrar més poder per poder així imposar les seves ideologies, imposar els seus valors i poder explotar les persones, a la política i a la societat. I aquesta concentració de poder que s'està donant amb les Big Tech, com les conegudes com GAFAM, que són Google, Amazon, Facebook, Apple i Microsoft, és un dels problemes més grans que enfrontem com a societat. Llavors, l'educació, quan està promovent aquestes empreses o quan les està afavorint, jo no dic que l'educació tingui que anar en contra de certes coses, sinó dic que l'educació ha de ser neutra, o sigui, no ha d'afavorir certs interessos. I això és un altre dels problemes que hi ha amb què moltes d'aquestes grans companyies entrin dintre de les escoles. I la prioritat tindria que ser aquesta, afavorir una mica la descentralització i una educació lliure d'interessos comercials. El quart problema és que les pantalles suposen una forma de publicitat. O sigui, quan tu deixes entrar una pantalla dintre d'una escola, estàs ajudant a una sèrie de valors o una sèrie d'ideologies. I la publicitat és una manera molt sutil que té aquest comerç d'imposar els valors que a ella li interessen. I a vegades no som prou conscients de la sutilesa aquesta i de com les grans empreses imposen aquests valors i aquesta confiança cap a les seves marques. Com dèiem, suposa un problema ecològic bastant evident, suposa un problema de societat injusta i suposa aquest problema de concentració de poder i en canvi d'alguna manera seguim confiant i seguim amb les mateixes accions i ens costa molt canviar-les. I això es genera a través de la publicitat. I com fan publicitat les pantalles dintre de l'escola? Una de les maneres, la més evident o la més que està passant avui en dia és que tu pots ficar un vídeo de YouTube i que et surti un anunci de saber què. O fas una búsqueda a Google i et surt contingut patrocinat. Però també hi ha formes més subtils com són que a ells els interessa molt que els seus logos, les seves marques, estiguin dintre de l'escola. Per exemple, el Lego amb la robòtica, li interessa molt tenir aquella marca dintre de l'escola perquè si tu relaciones la teva marca amb l'educatiu pels pares i en els petits els hi vas introduint aquell producte, aquella marca comercial. Hem d'entendre bastant la importància que té la marca i com generen la confiança cap a les seves marques i com cada vegada des de més petits. També la publicitat és una manera d'imposar valors i imposar hàbits. Imposen l'hàbit d'utilitzar Google. Per exemple, hi ha molt debat de per què Google té interès a les escoles. I aquí hi ha diverses coses, però un dels principals que apunten és que el que vol Google és habituar a les següents generacions a fer servir els seus productes. I un cop tu, sobretot en l'edat de la franja de 6-12 anys, que és la franja de generar aquests hàbits, els interessa molt generar aquest hàbit perquè llavors et serà molt difícil de gran trencar-lo. I llavors valors que et poden imposar a venir una pantalla, hi ha el valor de la tecnologia com a solució a qualsevol problema. La tecnologia no és la que causa el problema, sinó que la tecnologia serà la que el soluciona. I et fiquen una mica aquesta idea, que també em sembla perjudicial. Però bueno, la qüestió és que una de les prioritats per mi, que és un tema molt complex, seria guanyar consciència de com es genera aquesta confiança cap a certs interessos, que no serien els interessos de la majoria, sinó que serien els interessos del poder. Un cinquè problema
és que les pantalles generen dades. Dades per finalitats opaques. Llavors, el tema de les dades és molt complexa i un cop tu fiques una pantalla a dintre d'una escola connectada a internet, és molt difícil saber què passarà amb aquelles dades. Llavors, aquest és un altre problema, que això és molt opac, molt difícil saber on van a parar aquelles dades, però sí que sabem que hi ha molt interès en obtenir aquestes dades i cada cop de gent més jove i de gent més petita. El problema és que no sabem ben bé, és molt difícil saber on van a parar aquestes dades. I aquí diferenciar tres tipus de dades. Hi ha empreses com Google, que el seu negoci és gratuït i es dedica a generar dades per vendre a tercers, que ells t'asseguren que no les vendran perquè estan anonimitzades, però a saber, perquè és molt difícil saber-ho. Però hi ha el problema de dades a tercers, que no sabem ben bé què en farà d'aquest ús, d'una empresa que es dedica a recollir aquestes dades. Llavors hi ha unes altres dades que són dades d'empreses privades. O sigui, per exemple, Innovamata et diu, no, jo recullo dades, però recullo dades per millorar el meu producte. Llavors aquí hi ha un conflicte d'interessos, perquè ella et pot dir, jo milloro el producte, però les seves dades, les dades que ell recull, no són obertes. Ningú sap ben bé quines dades està recollint i per quins objectius. Llavors, una situació hipotètica és que ell pot descobrir, jo quan gamifico l'educació, el meu producte es ven millor, però a través de les dades descobreixo que l'ensenyament va pitjor. Llavors, la prioritat quina serà d'una empresa privada? Ella és bastant clar que afavorirà els seus interessos econòmics. I per això és molt problemàtic que una empresa privada o empreses cada cop més grans entrin a dintre de l'educació. El sisè problema, aquest és una mica més senzill, aquests són com bastant complexos i que es podrien desenvolupar molt més, però la intenció és donar una mica pinzellades i llavors debatir una mica. El sisè problema més senzill és, suposen una despesa pública per benefici d'una empresa privada. Llavors, no hi ha gaire més a dir, o sigui, gastem diners públics per benefici de l'empresa privada. I es gasten a l'hora de comprar, a l'hora de fer formació, a l'hora de fer manteniment i a l'hora de renovar, el que dèiem, que cada cop s'han de renovar abans. I la prioritat de l'educació tindria que ser gastar amb el personal, gastar en millorar les condicions d'aquelles persones que es dediquen a l'ensenyança i donar-li unes eines o unes millors condicions. I també una mica trencar la idea que no tot se soluciona amb calés, perquè també tenim aquesta idea que millors calés ajuden, però també no perquè jo pagui millor a un mestre, que segurament tindria que estar molt més ben pagat, però no perquè jo el pagui millor, ell farà millor la seva feina. El tema és, jo li he de donar millors condicions per fer la seva feina, ja siguin ràtios, no atabalar-lo amb altres temes, donar-li el temps perquè es pugui dedicar a la seva feina. I això, els calés tindrien que anar a millorar aquestes condicions. Setè problema, ja anem baixant i arribem una mica als centres educatius. Als centres educatius jo trobo que introduir les pantalles a dintre de les aules els hi augmenta ja molt la complexitat d'una feina que ja és prou complexa. Llavors, sí que podem reduir aquest problema i no afrontar temes de dades, temes ecològics o temes dels que hem anat parlant i dir, bueno, jo utilitzo la pantalla i no em preocupo de tot això, però si tu et preocupes de tot això, la complexitat de la teva feina ha augmentat considerablement. I la prioritat aquí passa una cosa que és molt curiosa, que el comerç ho fa, que es diu solució problemàtica. Jo t'introdueixo la pantalla dient-te que això et solucionarà un problema que tu tens. Fiquem les pantalles, i de fet les pantalles ara sona com molt, com ens ho hem cregut, però van entrar com dient tens un problema i la pantalla te'l solucionarà, et millorarà l'educació. Llavors el que passa, i això per això es diu solució problemàtica, diu, vale, no ho soluciona, però no ho soluciona perquè tu no estàs format. Llavors el professor s'ha de formar, llavors anem afegint complexitat. Llavors, no, vale, estem formats, però hem de millorar el software.
Llavors, cada vegada anem afegint una cosa més a una cosa que t'havia promès que solucionaria el problema. Llavors, no, cada vegada ha de ser la gent més jove, ha d'utilitzar des de més jove. I aquesta és una de les maneres que més utilitza el comerç per anar augmentant el volum de ventes i el volum del seu negoci. Això, anar afegint elements i deixem de qüestionar l'eina i passem a buscar com fer-la servir. I la prioritat en aquest nivell és conservar allò que funciona i allò que és estable dintre de l'educació. Que l'educació constantment ha de fer front a innovacions i se li demana que es renovi, que innovi, i el que tindria que fer l'educació és dir: em concentro en el que jo ja sé que funciona i en el que jo puc oferir per millorar l'educació d'aquestes persones. I aquí seria un eslògan, seria com: muévete lento y conserva cosas. I aquest eslògan és en contrast a l'eslògan de les grans companyies, que és muévete rápido y rompe cosas. Ells el que volen és: introdueixo la meva idea, introdueixo el meu producte, i un cop el tinc introduït, ho he fet molt ràpid, llavors ja no se sap molt bé com tornar enrere. Ja ens costa molt tornar enrere o recordar l'alternativa. I jo crec que l'escola tindria que ser molt prudent i ser molt... Em moc a poc, sé el que funciona i ho conservo i ho vaig millorant i ho vaig evolucionant i vaig canviant, però d'una manera molt més pausada que la rapidesa que et volen imposar des de les pantalles. Llavors arribem als professors. I aquí hi ha un tema també bastant polèmic, perquè abans parlàvem de que les pantalles augmenten els gastos públics i també podria ser que les pantalles els reduïssin. O sigui, ja s'està parlant de que les pantalles poden substituir en els professors. O sigui, ja s'està parlant de que arribi un Netflix educatiu, tu puguis allà escollir les assignatures, les diferents matèries, diferents temaris, i allà anar escollint i que la funció del professor o de la persona que hi hagi allà es limiti a una mica a escollir aquests continguts i donar-los. I el professor jo crec que s'ha de reivindicar una mica. La diversitat de professors pot ser un problema i a vegades no podem estar contents amb el professor que ens toca, però sí que hem de valorar i prioritzar una mica la figura del professor, i també ells s'han de saber fer valorar una mica, de dir jo això ho puc fer, jo sóc important, perquè a vegades veus com deleguen la seva feina a les pantalles amb bastanta comoditat. O sigui, per comoditat delego una mica la meva responsabilitat aquí, però seria interessant guanyar consciència de dir: ojo, que valora't perquè igual això et treu la feina. Però també com a pares o com a famílies valorar la feina d'aquestes persones i valorar-los per el que dèiem, perquè la diversitat de professors pot ser un problema, però quan imaginem l'alternativa el problema és molt pitjor. I a lo que anem, o sigui, anem a valorar-los. Espera, que hi havia alguna més. Vale, sí. I l'aprenentatge tenim que prioritzar la interacció social i l'experiència real. I estem anant cap a un aprenentatge on cada cop la interacció és menys humana i l'experiència cada cop és més virtual. I quan parlo de prioritats és això primer. Llavors poden haver-hi més maneres, però primer l'experiència social, la interacció social i l'experiència real. I el novè problema anem baixant, serien les famílies. Que hi hagin pantalles a les escoles, a les famílies ens dificulta el regular l'ús a casa. O sigui, tots, o vull pensar que molts dels que estem aquí tenim consciència de tots els problemes que s'estan generant arrel de les pantalles més dedicades a l'entreteniment, com poden ser redes socials, buscadors, vídeos, etc. I l'escola tindria que ser una aliada d'aquestes persones o tindria que lluitar en contra de tots els problemes que s'estan generant a través d'aquestes pantalles. Llavors, quan ells a través de l'escola utilitzen molta tecnologia o utilitzen molt les pantalles,
d'alguna manera estan legitimant aquest ús i d'alguna manera estan dificultant que tu a casa puguis regular-lo. Un cop t'introdueixen una tablet o un Chromebook, a tu és molt més difícil de saber què està fent el teu fill i el teu fill té una excusa per entrar allà o per utilitzar-ho. I la prioritat de l'educació vindria a ser aquesta. Anem a ser conscients d'aquest problema, anem a ser conscients de tots els problemes psicològics, físics, socials que s'estan creant a través d'aquestes plataformes que el seu interès és que passem el màxim temps connectats a elles i anem a lluitar tots una mica conjuntament i no anem a legitimar aquests usos o anem a ser nosaltres els que introduïm o els que no estiguem, almenys que no siguem els que estiguem una mica a favor. I estem a favor a vegades també utilitzant Instagram. A mi em sorprèn bastant que les escoles utilitzin Instagram i bueno, és com una mica complexa, però intentem no legitimar, intentem sobretot, vale, això està aquí, intentem educar l'ús. O sigui, anem a saber com conscienciar a tota una població que potser no és prou conscient de tots els riscos que generen aquestes plataformes o aquestes grans tecnològiques. I una mica també no caure en la trampa del bon ús, perquè la tecnologia li interessa molt dir es pot fer un bon ús de tot això, però realment quan hi ha un mal fi a darrere és molt difícil de fer un bon ús. Per mi, quan hi ha una finalitat dolenta, és molt difícil que tu aconsegueixis fer un bon ús d'aquella eina. I arribem a l'últim punt, al 10è punt, que serien els alumnes. Els alumnes i si l'alumne aprèn més o no aprèn més amb aquella eina dintre de l'escola. I aquest per mi és el punt més feble de tot el debat i és el punt en el que s'està centrant més el debat. I a mi em sembla legítim si una persona diu, mira Pau, a mi m'és igual l'ecologia, m'és igual la societat, m'és igual tot el que estàs explicant, a mi el que m'interessa és si el meu xiqui, la meva xiqui tingui millors oportunitats, aprengui més coses. Jo vull saber si amb la pantalla aprèn més o no aprèn més. I per mi seria molt fàcil, des d'on estic posicionat, dir no s'aprèn més, fer el meu sesgo de confirmació i buscar les coses que em confirmen el meu punt de vista, però el tema és que el debat és molt complex i l'evidència científica no es fica d'acord amb si s'aprèn més o no s'aprèn més. O sigui, entren moltes variables amb el que és aprenentatge. Llavors, si s'aprèn millor matemàtiques utilitzant pantalles, utilitzant tablets, aprèn millor a llegir utilitzant... Jo diria que no, però siguent just, l'evidència no és clara en aquest aspecte, molts cops és molt igual. Però a mi el que em preocupa més enllà de si aprenc més és què estic aprenent a través d'aquestes plataformes o a través de com s'està donant l'educació en aquestes plataformes. I a mi em preocupa que estem aprenent o estem donant valors extrínsecs, o sigui, estem generant l'aprenentatge a través d'estímuls externs. O sigui, jo t'estic oferint una sèrie d'estímuls perquè et motivin a través de, ja siguin gamificació, reptes, recompenses, i no estic deixant que la teva motivació surti de dintre, que no siguis tu el que vagi a buscar l'aprenentatge. O sigui, t'estic fent dependent d'una sèrie d'estímuls externs perquè tu t'activis i puguis aprendre. I això em sembla que és un aprenentatge que per mi és més important cuidar aquesta característica, fomentar la motivació interna de la persona, que no fomentar aquesta motivació des de fora, que necessitaré que m'activin des de fora per jo fer les coses. També es dona una diferència entre atenció voluntària i atenció involuntària. O sigui, l'atenció voluntària és quan jo desenvolupo la capacitat per concentrar-me en una tasca. L'atenció involuntària és quan l'atenció jo estic atenent allà, però perquè allà hi ha uns estímuls, hi ha unes llumetes, hi ha uns ninots que són els que capten la meva atenció. I molts cops això es confon i la gent diu no, és que amb les pantalles estan més motivats i estan més atents. Sí, però quin tipus de motivació i quin tipus d'atenció estem desenvolupant i quin tipus d'atenció estem ensenyant. Que és el que diem, llavors estem dependents de les persones d'aquest estímul extern per activar-te o per aprendre.
I això una mica el valor de la recompensa és aprendre, no és tenir una estrella o tenir un ninot que em saluda o que em felicita. I això sí que em sembla molt important, aquests dos elements que queden deteriorats per les pantalles i que una mica ensenyen, deterioren les característiques internes de les persones. I una mica també no permeten l'autoregulació. M'estan autoregulant des de fora, jo no sóc capaç de generar la regulació interna, no sóc capaç de tolerar l'avorriment, no sóc capaç de tolerar l'espera, o sigui, quan m'estan activant constantment des de fora. I aquests serien una mica els 10 punts que a mi se m'acudeixen per no utilitzar les pantalles per aprendre. I ara m'agradaria que entre totes busquéssim una raó per utilitzar-les. Aquí algú s'anima? puntualment o amb un ús més regulat, com per exemple, no sé, persones que adquireixen el coneixement molt més ràpid i que necessiten anar a una altra velocitat perquè si no es perden entre mig, doncs potser sí que pot haver-hi una manera de poder-les fer servir per no perdre'ls en l'aprenentatge. O bé... Personalització, no? O bé xiquis que la situació familiar és complicada i que a casa tampoc poden fer el seguiment d'estar amb elles perquè aprenguin a llegir o perquè aprenguin mates o el que sigui, i que potser amb aquests estímuls, tot i que no sigui l'ideal, els enganxes una mica en comptes de perdre'ls inicialment, però no a tothom ni de la mateixa manera que s'està fent ara, sinó com més detallat. No sé si m'explico. De fet, és una de les raons per les que s'introdueixin les pantalles, això, no tant per la gent que va per davant, sinó per la gent que va per darrere. O sigui, per exemple, Glyphing neix d'aquesta problemàtica de que hi ha gent que li costa i això és un estímul. Per mi el problema és quan tu generalitzes aquesta solució que és per a unes persones concretes que necessiten l'estimulació extra, quan tu generalitzes a la població general. O sigui, aquí és el problema. Sí, com molt bé dius, per casos concrets pot anar bé, però també el tema de la personalització també és bastant polèmic, de dir, és interessant personalitzar o és interessant tenir això, com tu dius, Marta, en moments puntuals pot ser interessant, però també és interessant que els nens vegin que hi ha molta diversitat d'aprenentatges, hi ha molta diversitat de ritmes i que ells s'acostumin a ajudar o a respectar els ritmes dels altres. Podria ser una raó, però jo sempre, com que és el que dic, com vaig a dalt, dic, vale, aquesta raó és suficient com per revertir tots els altres punts. És el complex. O sigui que aquí anem una mica a l'ús generalitzat, que tothom tingui que tenir una taula, que tothom tingui que passar per allà, però sí. El que passa que també s'han introduït molt amb aquest discurs de que ho faré més personalitzat, de que t'ajudarà en els... No. Sí. Vinga, algú més s'anima? Jo no anava a dir el contrari, perquè precisament la pantalla fa que l'alumne que potser va més endarrerit i que l'ajuda d'un company, l'empatia, al final l'aliena més, el deixa més sol davant d'una pantalla, li genera com la dependència d'aquest mecanisme, no? Jo crec que això, que hi ha com moltes coses contraproduents en aquest benefici, no? I que després
hi ha també molt sobre l'educació és que perquè vagi el ritme dels altres, és que la gent cadascú té el seu ritme i potser hi ha algú que llegirà tota la vida més lent i no passa res. O sigui, jo tota la vida he estat traumatitzat, ho dic en sèrio, perquè des de petit sempre em deien que llegeixes lent i malament i no sé què, i escrius i no tens bona lletra, i vaig tenir una educació primària com de dir, jolín, soc el... en plan, fent-me proves de dislèxia, no sé què, tal, fent-me 2 carreres, 2 màsters i què sé, vull dir que he estudiat, se'm dona bé, m'agrada, però he anat al meu ritme i després si llegeixo coses que m'interessen, llegeixo bé, si llegeixo coses que m'interessen, llegeixo bé. Vull dir que hi ha moltes coses que es creuen i després el que deia del valor del profe, és com que sembla que a la pantalla hi ha... Si no tens un profe que et transmet la passió per la lectura, tu aprendràs a llegir. Pues això, pues vinga, fiquen glifing i no sé què, pues aprengues a llegir perquè han descobert amb això que tot genera una certa addicció a voler superar pantalles i tenir una bona puntuació, però no perquè t'estiguis gaudint de la lectura, sinó perquè han descobert uns certs mecanismes que et generen aquesta addicció i tu vinga allà a voler passar pantalles, que un dia serà scrolls d'Instagram. I aquí també una mica... no és una crítica, t'hem entès perfectament que no... Que demanaves alguna cosa a favor. Sí, i t'has animat. Però també hem de ser molt cuidadosos amb que utilitzaran aquests arguments per introduir-les. Et diran, és més personalitzat, és millor, avancen i utilitzen molt, fiquen molt èmfasi amb els beneficis i amaguen molt els costos. I això és una balança entre beneficis i costos, o sigui, quan ficar una pantalla em genera més beneficis o genera masses costos. Això, hi ha una indústria molt poderosa parlant dels beneficis i el que estem intentant aquí, així, a la nostra manera, és parlar una mica dels costos perquè ja hi ha qui es dedica a ensalzar o a dir tots els beneficis i tot el meravellós que serà tot allò. Però va, algú més que s'animi. Ara està difícil, Mira, jo vaig dir una cosa positiva. Jo sí que l'únic record que tinc quan penso sobre les pantalles, fa temps que ho penso, d'una cosa positiva que vaig dir, ostres, aquí sí que vaig aprendre, era molt petit, però amb un programa que es deia Acultai, que era de mecanografia, i que no t'animaven així no et donaven premis, no res, sí que era com, vinga, a poc anar introduint lletres, més velocitat i tal, i era de mecanografia. I pensava, ostres, clar, això com ho practiques, no? Si no és amb una pantalla. I està clar que jo també havia fet amb màquina d'escriure, no sé, molts que estem d'aquí segur que van fer algun treball amb màquina d'escriure segurament, però vaig pensar, ostres, sí és interessant més que res també perquè a vegades a nivell d'emmagatzematge jo sí que crec crec que és inevitable que això, que el digital ha arribat i no sé, per exemple, poder tenir llibres no és a base de guardar informació digital, que és més fàcil de reproduir-la, després guardar-la. El tema és l'ús que se'n fa d'això, no? I que estic molt d'acord amb el que tu deies, de que és difícil fer un bon ús a vegades quan hi ha tants interessos xungos a darrere, però que crec que d'alguna manera no hi ha altre, o sigui, hem de lluitar contra això, saps? És com els ludites, no? Ostres, és que la industrialització és xunga perquè ens trobarà la feina, vale? O sigui, a veure, les màquines han arribat, no? La industrialització ha arribat, llavors és com hem de fer un bon ús, però és difícil perquè la globalització i el capitalisme va a un ritme voraç i el ritme és aquest, no? Llavors, anar a un ritme més lent moltes vegades és molt difícil. I amb això, per afegir una mica de les eines, el que s'ha de diferenciar és quan una eina és passiva i quan una eina és activa. O sigui, el que està descrivint el David és una eina que és passiva, o sigui, que tu ets el que t'actives, tu ets el que la utilitzes, i el problema de les eines d'avui en dia és que són actives, o sigui, que elles busquen uns interessos, busquen generar-te una dependència o un interès, busquen el seu interès. Bueno, per dir un altre aspecte que pot ser positiu o algun argument que es pot utilitzar és el tema de la programació, no? Com d'important és en el món d'avui en dia. No dic que hi estigui d'acord, però com per animar l'assumpte.
En el món actual cada vegada la programació és més important i per tant pot ser interessant introduir tot aquest llenguatge en edats més avançades i llavors, clar, programar sense una eina digital és una mica difícil, no? Llavors potser per aquí. Però la programació es va inventar per una dona precisament molts anys abans que existissin els ordinadors i els llenguatges de programació que són els algoritmes. És molt interessant perquè d'alguna manera esquematitzen el coneixement i els processos, els procediments i de fet és molt interessant com això, des de seguida els estan ficant ja aquí al Joan Casas classes de programació amb ordinadors quan podríem fer programació sense, o sigui, tu pots aprendre a programar, jo vaig aprendre a programar a la carrera, a l'enginyeria, a escriure. Un professor t'ajuda o un company comproves el d'això, després, evidentment, quan ja tens tot escrit, ho passes per un compilador i el compilador et diu està malament, busca on, saps? O sigui, també és molt interessant el procés de buscar on està malament, per què, que algú t'ajudi. No sé, com que avui en dia es programa tot, ja es comença a programar amb intel·ligència artificial. O sigui, tinc amics programadors que em diuen no, és que avui en dia tu li dius al ChatGPT programa això i això i això. I llavors el programador acaba decidint si el que li ha ofert al ChatGPT és millor o pitjor, però que ja no penses tu com programar. Sí, però aquí tindríem que parlar també a quina edat. O sigui, és interessant programar a veure a quina edat i també, sobretot quan s'ha d'educar amb l'utilització d'aquestes eines, però també s'ha d'educar en un moment de jo em vull especialitzar en això, o jo em vull especialitzar en allò, a quina edat? I també, sobretot, acompanyar-ho d'un valor ètic, un valor moral de pots programar i és molt important programar, però amb un pensament moral a darrere, programaré per millorar les coses, el que dèiem una mica al principi. Aquí jo entro perquè jo treballo en una de les Big Tech, jo treballo a Microsoft, jo assessoro empreses en projectes d'intel·ligència artificial i una de les primeres coses que jo sempre dic és d'aquí 10 anys no programarem ficant en un ordinador. I esto és així, o sigui, no és així perquè és el ritme que va la tecnologia en aquest sentit en intel·ligència artificial. Jo sempre ho dic, una persona que té 15, 16, 17 anys que es vulgui especialitzar en programació, de conya, perquè en els propers 5-10 anys faran falta molts programadors. Una persona que nosaltres defensem que hem d'introduir la programació amb codi, perquè programació pot ser fer servir engranatges per anar passant boletes o no sé què, i això també és programació, i és programació manual que podem fer amb els nans. Però introduir la programació amb codi a personetes de 5-6 anys és que és absurd, perquè canviarem el paradigma. Nosaltres hem hagut d'aprendre, com a societat, a parlar el llenguatge de les màquines. Per això hi ha molts programadors que saben molts idiomes per programar segons quins tipus d'aplicacions, de pàgines web, de programació, etc. Però ara estem canviant el paradigma. Són les màquines les que entenen el nostre llenguatge. No es necessitaran el volum que es necessiten a dia d'avui de programadors. Per tant, jo quan a mi em parlen d'aquest tema sempre els dic el mateix, és ensenyar programació ara a nens i nenes de primària és absurd, perquè no ho necessitaran. Ensenya'ls valors, ensenya'ls l'ètica de com fer servir la tecnologia. De què et trobaràs el dia que entris a les xarxes socials, nen, perquè estan madrades i això segur que ja estem bastant d'acord. Però de la mateixa manera que ensenyem educació vial als nens i no els muntem en un cotxe, o els ensenyem educació sexual, també podem ensenyar tecnologia sense pantalles, digitalització sense pantalles, perquè primer els hem de fer veure i els hem de prevenir i educar en tot allò que es trobaran el dia que entrin a dins d'una pantalla. I estic parlant de pantalla, ordinador, tablet, xarxa social, mòbil. Un concepte, és que ara m'ha pensat, estic pensant en veu alta, és important que sapiguem l'educació sexual per saber com fer les coses, o triar bé, o per exemple, però seria bo que aprenguéssim tots a programar per entendre què estan fent els... És que no cal el programa, o sigui, no cal programar, perquè programar és aprendre a escriure. Tu necessites aprendre a escriure per saber
saber què, saps? Per És entendre- més important... No, per entendre el que m'estan dient. És a dir, Clar, exacte, és més important que vagis per més enllà i dir, vale, amb què em trobaré, amb quines lectures em trobaré, saps? Llavors, el que he d'ensenyar, jo crec, és el meu punt de vista, és a ser crític, Sí, però perquè em trobaré amb un llibre que em pot ensenyar X coses, tipus enciclopèdia, em pot donar informació, o em puc trobar amb un tuit de 40 caràcters que digui qualsevol bajanada i me la puc creure igual perquè està dins d'una pantalla i està escrit, per tant li donem un pes de valor, no? O sigui, i els nans d'avui en dia es creuen moltes coses perquè no tenen aquesta capacitat crítica. O sigui, jo crec que hem d'anar com més enllà, aprendre a programar, aprendre llenguatges. O sigui, crec que hem d'anar... Què passarà amb aquell llenguatge, com es farà servir aquell llenguatge en contra teu, entre cometes, no? O sigui, com t'arribarà a tu? Una mica, jo crec que és saber què hi ha darrere. Jo no he de saber programar, sinó de saber quina intencionalitat hi ha darrere d'aquesta pantalla. I a vegades volem saber moltes coses, o em passa en publicitat, tothom vol saber què fan exactament. És igual què fan exactament. Volen fer això. O sigui, i t'estan manipulant per imposar-te el seu interès. Com ho fan? Molt difícil de saber perquè va molt de pressa, però l'important és anar i reivindicar l'educació, això, humanista, l'esperit crític, i estem centrant-nos en educar una sèrie de coses i estem descuidant a vegades això, les humanitats o la filosofia. A vegades, igual això dèiem, que han d'aprendre a programar, potser el que han d'aprendre és més filosofia o reivindicar una mica aquests valors. Sí, estic d'acord amb vosaltres. Estem aquí intentant. Sí. No, i també penso que jo crec que un dels aprenentatges que porta el llenguatge de programació és el pensament lògic, no? I això es pot treballar d'altres maneres. No? Que hi ha tota una esfera de pensament matemàtic lògic que quan tu aprens a programar un llenguatge de programació estàs activant i que et desenvolupa el cervell, com si diguéssim, però potser no et cal, no? Fer-ho d'aquesta manera a primària, després, com més endavant, secundària, doncs ja és una altra història, no? Perquè ja els llenguatges així sí que poden tenir més sentit, però a primària es pot treballar el pensament lògic des d'un altre, amb altres mètodes. Jo vull donar un altre exemple que em sembla positiu i no té res a veure amb això, que m'han recordat. A l'Amèrica, el meu fill gran fa primer, i a la seva classe hi ha una criatura que no parla encara, no parla, diu paraules però no és capaç de comunicar-se perquè és autista. I aquesta criatura crec que no durant tot el dia, no ho sé exactament, però tenen una tablet que només fa servir la criatura, on hi ha una foto, hi ha diferents històries, però per exemple quan arriben al matí i fan una rotllana i se saluden i com esteu i tal, no és capaç de comunicar-se encara, ho està aprenent. Llavors té una foto de cada alumne i quan vol cridar-les clica i se sent el nom i ell intenta reproduir-ho, no? I llavors és capaç de cridar-los i de que vinguin i dir un bon dia i poder interactuar. I amb això tenen moltes coses com quan vol demanar una cosa i no ho sentir, no pot anar a assenyalar-lo, doncs també té altres fotos com les tisores o un llapis que està obert o coses així. Crec que amb aquestes coses, no per substituir que aprengui a comunicar-se, evidentment, però per facilitar que algunes persones, però el mateix que abans, algunes persones, m'he recordat i això em sembla molt guai. Perquè el drama que tenim, el gran drama per mi és que la tecnologia ens podria facilitar la vida moltíssim. O sigui, aquí jo crec que ningú està en contra de la tecnologia, o sigui, és una eina brutal. El problema és que s'està utilitzant per unes finalitats que estan fent tot el contrari. I el drama per mi és aquest. O sigui, tenim una tecnologia que ens podria permetre a tots viure molt millor i el que està fent és tot el contrari. I aquí hi ha el problema. I això hi ha moltes utilitats que obren unes possibilitats. I això, hem desenvolupat una tecnologia que obre moltes possibilitats i el que ens està fent és reduir-nos és que és molt dramàtic. Llavors això, qualsevol cosa a l'escola que vagi en aquesta direcció, però guanyar molta consciència de, sí, ens poden ajudar, però com i de quina manera, i a quina edat, o sigui, el debat és molt ampli. Jo em plantejo,
això que és molt interessant, es podria fer sense pantalla? És a dir, podries fer un paper amb els noms escrits, amb una foto enganxada, i que cada vegada que tu volguessis dir, li senyalessis al teu company, ei, com es diu aquest? I que digués, mira, aquest serà el paper del Carles, que quan el Carles senyali una, el qui estigui al seu costat, li ha de dir aquella paraula perquè ell pugui dir, saps? O sigui, com que també generem alguna cosa de dir, podries també estar generant un vincle amb les criatures del voltant i sembla que no, que la pantalla ja ho... No soc psicòloga ni res així, però sí que em veig que aquí depens molt de que una altra persona, no? Vull dir... Però és que les persones són interdependents, depenent. Si no, també depèn de la pantalla, saps? Sí, clar, evidentment. Però tens un suport que tu el fas servir justament quan tu el fas servir. Si només ho fas amb una altra persona, és quan tu ho vols fer servir, igual l'altra persona vol ajudar. Que s'ajuda molt, vull dir, interactuen molt, no des de la paraula, però interactuen molt i tal, però que, no sé, em sembla com la cara que ens van ensenyar... Però jo el que vull dir és que sovint quan tenim una eina, si no era per parlar, era que donem per sentat que és l'eina la que ens soluciona i que a vegades no podem pensar que aquella mateixa eina es pot pensar d'una manera que no vagis de fer una pantalla o una eina digital. I una altra cosa que em preocupa del que deia és el tema de l'educació i el mercat laboral. Jo que he estudiat antropologia d'educació ens parla molt d'això, de com l'educació, al final, tu deies, no? Què és més important, l'educació per la societat o la societat per l'educació? No? I és com que ens estan... Ara ja no és la societat per l'educació, ara és el capital. Clar, o sigui, el capital decideix quines són les feines importants que influencia en les polítiques educatives sobre quines són les classes que s'han d'oferir o no en les universitats, i la gent no estudia el que vol, la gent estudia en el que hi ha opció, en el que hi ha oferta. I llavors, si la societat decideix que hi ha tants metges, tants profes i tants programadors, doncs hi haurà tants metges, tants profes i tants programadors. I per mi això crec que és un problema que ningú dona com per sentat, és que no tret per nota, i és com, bueno, és que potser si volem, entre tots, una societat que hi hagi molts més metges que no sé què, doncs és que potser volem una societat que està més enfocada a la salut i no tan enfocada, m'invento, a la tecnologia. I en canvi, doncs això, estan constantment, els consells socials, que es diuen consells socials, que es diuen de les universitats, es dediquen a això, a decidir quantes places s'oferiran, de quines carreres, i estan totalment manipulats per les multinacionals i les empreses pròpies, que són les que diuen que jo voldré tants treballadors d'això, tants treballadors d'això. I això va passar també amb la revolució industrial, com que la revolució industrial va fer el mateix, va decidir, no, és que ara voldrem gent en el tèxtil, perquè és que a Espanya serà tèxtil i sabates, doncs vinga, tèxtil i sabates, i tu no estudies el que tu vols, tu, tèxtil i sabates. I llavors, crec que és un problema social important, que les criatures no sabran, o sigui, creuen que no, és que jo voldré ser tal, no, tu no decidiràs. No, perquè la pantalla al final és com on estem focalitzant la nostra ràbia, però realment la pantalla és com un símbol d'algú molt més complex i molt més... Però bueno, sí que està focalitzant com la reivindicació, però que és molt més complexa, no és només un tema pantalla, perquè és molt més important per mi el que està a dalt. Això, aquest comerç que influencia amb tot en general. És generar un benefici infinit, no? Perquè les eines gratuïtes són sovint una merda. O són bones, són gratuïtes durant molt poc temps. No? En plan, no és... O són gratuïtes i el preu ets tu. Exacte, això és el que vull dir, no? De dir, no, és que, jo què sé, fiquem no sé quina eina que és gratuïta i tal, o el Photoshop durant un temps fan, ja no es preocupis que ja s'encarregaran que no hi hagi cracs possibles en aquest moment, no? Cada vegada són més difícils. Les eines seran més bones, llavors et demanen una subscripció, pagar molts diners, el que et acabes dient tu, al final són diners públics que van a l'empilar, és una... Mira, per exemple, Google posa a disposició de qualsevol escola i Google és una de les empreses que més s'ha ficat en l'àmbit d'infància i educació. És gratuït, els comptes no es paguen, però si et llegeixes les polítiques d'ús, absolutament tot el que està penjat al Drive i amb totes les eines de Google,
I això t'ho posa les polítiques d'ús. I d'això no en parlem, no se sap, no és... Bueno, és una cosa que no... Bueno, donem per fet que no, és el teu graf privat i tal, no és privat, és de Google. Bueno, que és gratuït durant un temps, és com el... No, jo ni una això. botiga de gelats i el primer dia ofereixo gelats gratuïts no perquè em coneixi, però Sí, no. després els cobraré cas. Sí, no, però David, però és que seran gratuïts sempre, però és que ja hi ha un negoci, el seu negoci és que sigui gratuït. El O seu no, perquè negoci cada vegada... és Sí, també pot ser que demanin, però... Ara comencen Però es basa molt el negoci en... en- paga per tenir les fotos de Google. Per exemple, a algú li ha passat alguna vegada que això que et posa a Google, si teniu fotos al Drive i tal, de Google et posa la teva cronologia, no? O quan separa directament les fotos per nom de persona, no? I et diu, mira, aquesta persona és una persona i et fa una carpeta amb tal. Això s'ha fet servir. I s'han fet servir totes les fotos que tu has penjat o com Sí. has penjat, Anem acabant i si voleu continuem. Vale, no, Continuem amb petit comitè, si voleu, perquè volen començar ells. S'han utilitzat i s'han fet servir de manera empresarial per generar un benefici per poder tenir aquests algoritmes d'intel·ligència artificial que són els que ens separen. Resultem sense mica. Sempre té un preu. Sí, totalment. Teniu ganes de xerrar? Sí, volen començar. Hola, bon dia.